Bueno, doncs bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència. Us hem convocat per a presentar la moció que presentarem al ple del dilluns 3 d'octubre. La moció és per l'aplicació de la llei 24/2015 per tal d'afavorir el lloguer social a les famílies vulnerables de Tortosa. La llei 24/2015 de mesures urgents per tal d'afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica estableix en el seu article 5.2 que abans d'interposar qualsevol demanda judicial d'execució hipotecària o de desnonament per impagament de lloguer, el demandant ha d'oferir als afectats una proposta de lloguer social si el procediment afecta a una persona o unitats familiars en situació d'exclusió social i que no tinguin una alternativa d'habitatge pròpia i que, com ja he dit, se troben en situació d'exclusió social sempre que el demandant sigui una persona jurídica que tinga la condició de gran tenidor. Per altra banda, la llei 18/2007 estableix que les infraccions són infraccions greus en matèria de protecció dels consumidors i usuaris d'habitatges al mercat immobiliari no formular la proposta obligatòria de lloguer social en els àmbits que així estableix la llei 24/2015. I aquestes infraccions se consideren greus i sancionen una multa d'entre 9.000 i 90.000 euros i les administracions competents per tal d'iniciar el procediment sancionador són, per una banda, l'administració de la Generalitat i, per altra banda, els ens locals en les atribucions per iniciar, tramitar i imposar en caràcter general les sancions administratives previstes per la llei. D'acord amb un reportatge d'investigació del mitjà de comunicació Crític del juliol de l'any 2021, i d'acord també amb les dades que reflecteix l'Institut Català del Sòl, l'Incasòl, a Tortosa hi ha un total de 42 grans tenidors que acumulen un total de 315 habitatges. Per altra banda, el febrer de l'any 2014, el ple de l'Ajuntament de Tortosa ja va aprovar per unanimitat una moció de la una proposta que venia a través d'una moció de la plataforma Afectats per la Hipoteca de les Terres de l'Ebre per tal de sancionar empreses i entitats bancàries en pisos buits a la ciutat, però a hores d'ara encara no s'ha imposat cap sanció en aquest sentit. I és per això que presentem al ple una proposta per actualitzar i millorar el cens d'habitatges buits de la ciutat de Tortosa i fer una comparativa en el registre de grans tenidors, i pisos buits de la Generalitat. Per altra banda, donar compliment a la moció aprovada l'any 2014 de la PA Terres de l'Ebre per sancionar les entitats bancàries i grans empreses en pisos buits a la ciutat, que s'apliqui de la manera més efectiva possible la llei 24/2015 de mesures urgents per tal d'afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i pobresa energètica aprovada pel Parlament de Catalunya i, per últim, que es traslladen els acords a la PA Terres de l'Ebre i a les associacions de veïns i veïnes de la ciutat. Us consta que hagi portat una vegada una sanció? No. De fet, nosaltres ho hem preguntat al ple i no s'ha respost d'una manera clara, però tot ha fet entendre que no, i tampoc no ha sigut notícia. Hi ha molts municipis que sancionen grans tenidors o entitats bancàries i, de fet, ara fa poc la Generalitat també ha aplicat sancions, però a l'Ajuntament de Tortosa crec que el regidor del PSC, el senyor Roig, va dir que l'estratègia era de diàleg en els bancs per tal d'afavorir que d'una manera amistosa traguessin aquests pisos a lloguer social, però evidentment el resultat és el que és i per això insistim que és important sancionar
sancionar els grans tenidors i les entitats bancàries que no compleixen la llei. Aquest registre que dius que va publicar, que es va publicar en aquest cas a través d'un mitjà, que vosaltres el que voleu és que se li doni, bueno, que es torni a fer licenç, no? Perquè no sabeu si coincideix, no coincideix, el doneu per bo? Bé, nosaltres, una de les propostes és actualitzar el cens de, no? que pugui tindre l'Ajuntament de Tortosa. Perquè no s'ha pogut accedir al cens? Nosaltres hem accedit a través del registre de la propietat a un llistat de pisos buits a mans de la Sareb, però la Sareb no és l'únic, no? Entitat bancària o gran tenidor que té pisos buits, n'hi ha un total de 42, com ja he dit, i acumulen 315, no vull dir que tots estiguen buits, però un percentatge important sospitem que sí. I tenint en compte que, no, que per altra banda la política d'habitatge de l'Ajuntament és no tindre ni un sol pis d'habitatge de lloguer social a la ciutat de Tortosa en titularitat de l'Ajuntament, doncs, com a mínim que pressionen per a que altres ho puguen, no, oferir tal com estableix la llei. Vull dir, no és una cosa que diga la CUP que s'ha de fer, nosaltres possiblement aniríem més enllà, però la llei estableix això i hi ha molts municipis on s'està aplicant aquesta mesura.